Jo vinc a demanar ajuda, perquè jo sí veig molta gent que ha treballat molt en el valencianisme i que té molta experiència, més que jo. I me pareix que Boro ha parlat molt bé, ha dit, ha contat d'una manera molt romàntica la història del partit polític. Jo penso que Boro s'ha enamorat d'aquest partit quan es començà a llegir en els llibres d'història què és el que feia aquest partit. I Miquel Real ha fet una presentació i ha dit pràcticament, pensa que tot el que pensa el grup valencianista en qüestió de llengua i cultura. O sigui que, hasta així, me pareix que tot el món estaria en nosaltres apuntant-se ja a finals del partit. Jo veig ja a Neno Font, ja, que està ja per apuntar-se. Jo ja està en el boli per fer-se del partit. Doncs mira, jo és aixina perquè Boro és una persona que s'ha comprat màquines i té una imprenta en sa casa i està mantenint viva la flama del valencianisme i té una editorial i està fent més o menys cada any 8 llibres en Homes del Puig. Nelo col·laborava amb Revers. Nelo feia artículos de Revers. Hi ha molta gent que jo veig així que està col·laborant amb nosaltres a nivell cultural i este partit polític, el bo que té és que, efectivament, com diu Nelo, el que diu és Revero, perquè ho ha demostrat Boro, editant sempre en llengua valenciana, gastant-se diners en fer llibres, convidant autors perquè publiquen, o sigui, dona molt de llanda. A mi no m'ha deixat viure, o sigui, jo està sempre per endavant perquè acabe. Entonces, lo que diu Miquel és que es veu per lo que fem, i per lo que fa Boro, i per lo que fa Miquel, i per més gent que està així en l'auditori, que està amb nosaltres i que col·labora igual. I en el valencianisme tenim perills, tenim algun perill, per exemple, tenim el perill de pensar que el valencianisme està mort i que el valencianisme no ve, i n'hi ha un perill que és cremar-se i anar-se'n a casa i deixar de lluitar. És un perill que tenim. Pensar que, com hem fracassat últimament, que no mereix la pena que ens hem d'anar a casa. És un error. El segon perill és pensar que el valencianisme és únicament llengua i cultura i que no hem de fer una altra cosa més que parlar de llengua, només del Puig. És un altre error. Hem de ser coherents i ser valencianistes i dir-ho, però no ha de ser l'únic de lo que hem de parlar de més coses i fer-ho en valencià i només del Puig i tindre la coherència i no amagar-ho i dir-ho. I el tercer error, el tercer perill és no anar-se'n a casa però fer partits polítics tipus Hacendado, marca blanca, que no diguem som valencianistes i amagar la nostra condició de valencianistes pensant que aixina fent un rotllo light, doncs així la gent, potser s'equivoquem, ens vota. Nosaltres hem de dir el que som, i som valencians, i defendem la llengua valenciana i som els Puig. Entonces, des d'aquest punt de vista, hem de fer tot el que se fa, s'ha de fer des d'aquest prisma i esta òptica. Entonces, hem de tindre clar que el nostre marc territorial és el Regne de València, i lluitar per la nostra economia, per la nostra política, per el mig ambient i més coses, però sempre tenint en compte què és el que som i què és el que volem ser. Com ha dit molt bé Miquel, és que volem ser i som. No ens hem d'amagar. Entonces, quan parlem d'economia, d'infraestructures, d'agricultura, de finances, de lo que siga, sempre hem de tenir en compte quins són els interessos de València. El problema que n'hi ha és que ara tenim, me parece, els 99 diputats, els valencianes, que no fan el que el poble valencià necessita. Estan fent el que necessita Iberdrola, o Madrid, o Barcelona. Entonces, estan fent coses que no ens aprofiten a nosaltres. Estem pagant a molta gent que no treballa per nosaltres. I es nota. Es nota en que València cada any és més pobre. València ha tingut una indústria puntera. València, la indústria del moble
ha sigut punter en Espanya. La indústria del moble és el 15% de tota la indústria del moble d'Espanya. La ceràmica és el 90%. Lo que hi ha en Castelló, en Onda, Villarreal, Alcora, és el 90% de tota la ceràmica que se produeix en Espanya. Igual que Manises i Cor de Poble. El calçat que tenim en València és la meitat de tot el calçat que se fa en Espanya. I així me podria parlar del marbre, del textil, de la química. Tenim una indústria molt potent. I és indústria quasi sempre familiar, xicoteta, mitjana, i és indústria que és nostra. València tenia, perquè s'està perdent molt, el 10% de la indústria d'Espanya. I és la segona autonomia que més exporta al món. Tenim un pes econòmic molt important en Espanya. El mateix l'agricultura. L'agricultura igual. El mateix l'agricultura és el turisme. El turisme valencià és un turisme molt important perquè tenim unes condicions geogràfiques i climàtiques que no les té ningú. Benidorm, no existeix Benidorm en el món, a soles està Benidorm està en València. I encara que som l'autonomia del 10%, com diuen, que som el 10% del PIB d'Espanya, tenim una indústria fantàstica, tenim una agricultura magnífica també, la renta per capita dels valencians és el 50% de la renta per capita dels navarros o dels bascos, o dels madrilenys. Som una regió pobra. Pensem que som rics i hauríem de ser rics, però no som rics, som pobres. Estem per baix de la mitja espanyola en quant a renta per capita. Les autonomies més pobres són Andalusia i Extremadura. I després està Castilla-La Mancha i nosaltres. I encara que som dels més pobres, som dels que més aportem a Espanya. Estem pagant imposts a Madrid i no estem recibint el que necessitem. Des de sempre, València ha sigut una regió que ens han deixat a banda decisions econòmiques en Espanya. I n'hi ha un cas molt curiós, és que el País Basc paga, no paga a Espanya i rep encara més. És una regió la més rica i la que més rep. I nosaltres estem per baix de la mitja i estem rebent menys. Nosaltres tenim una postura molt clara, nosaltres volem solidaritat, volem ajudar els pobres. Si hi ha un terremot o una Lorca, doncs clar que hem d'estar en ells per ajudar-los, no? Però si nosaltres som més pobres, perquè any rere any estem pagant més al conjunt d'Espanya. Nosaltres volem que se reconega que som importants en Espanya. I volem tindre el que té Navarra, el regne de Navarra. El regne de Navarra, tot el que paga, s'ho queden ells. Tenen un concepte fiscal, un conveni econòmic, del que ningú paga, i tot el que aporten és per ells. Després paguen per quatre coses, per mantenir l'estat espanyol i ja està. I precisament les autonomies que són més riques són les que tenen concepte fiscal, que són Navarra, el País Basc i Madrid, que no té concepte fiscal però és el que reparteix les coses. Entre ells, que parte se reparte, se pone. Entonces, tenim un problema de financiació, molt important. I pareix que la culpa sigui nostra, perquè a més els mitjans de comunicació se dediquen a dir lo horrible que són, la corrupció que n'hi ha molta, efectivament, però no més que en Andalusia. Parlen de canviar això com si així fos Sodoma i Gomorra, però és igual que puga ser en Salou. En Salou sí que és Sodoma i Gomorra, el dia no. Entonces, ens estan tot el dia utilitzant perquè sigan sempre lo dicho. L'aeroport de Castelló és un aeroport que no té avió. ¿Pero per què? Perquè la pista d'aterratge no està feta. S'han equivocat, no tenen diners per acabar-la, però passa el mateix a Ciutat Real, en Lérida, en León, són coses que han passat en tota Espanya. Però ens utilitzen a nosaltres per ser els que ens peguen i així amaguen lo dels altres. Bé, entonces, nosaltres volem ser solidaris en Espanya. Volem
aportar, com ja he dit, a que siga més prou que nosaltres. Però volem que ens respecten. I per què volem un Consell Fiscal? Doncs volem un Consell Fiscal per ser més moderns, per tenir millors infraestructures, per modernitzar el camp, per tenir unes universitats de qualitat, però de qualitat de veres. I la universitat ha de ser universal. I no pot ser una universitat dogmàtica catalanista. La universitat ha de ser una universitat on tu vagis i t'ensenyen. I els professors catalanistes puguen viatjar per tot el món a dependre i a ensenyar. Lo nostre i a dependre de les coses. I el mateix els estudiants. La Universitat de València és una màquina de fer catalanista. I no pot ser. I els instituts és el mateix, o sigui, passa el mateix en les escoles i els instituts. Volem tindre més diners, però també volem tindre millor qualitat sanitària, millor qualitat universitària i una millor llibertat. I a més volem que ens facin els impostos, o sigui, ens estan fent d'impostos. I el que està passant en la llum en València, bueno, no és en València, és en tota Espanya, s'està carregant, a banda de que les famílies estan patint molt perquè està pujant el rebut de la llum, s'està carregant l'indústria. Si jo tinc diners i he de muntar una indústria, la munto en Xina. Per què la munto en València? O en Espanya? La munto o sigui més barat per fer les coses. I el que està fent el govern, pujant cada any 10, 15, el que siga el preu de la llum, s'està carregant l'indústria. Ens agradaria que hi hagués un partit valencianista fort, cohesionat, que definirà el nostre. Jo estic llegint ara en Levante i les províncies, pràcticament estan dient que n'hi ha diputats, vull dir, que n'hi ha diputats en Madrid o senadors que no estan dient res, no estan parlant en el Parlament. O sigui, no estan treballant res per nosaltres. Necessitem tindre partits polítics que siguin valencians i que defenguin el nostre. I és de veres que en Espanya n'hi ha problemes de com està la democràcia, que està mal. Però el que està passant en València és pitjor, perquè nosaltres tenim una barrera, que és la barrera del 5%, que impedeix que els partits polítics puguen col·laborar en la vida pública. Per exemple, en Catalunya no n'hi ha 3%, no n'hi ha 5%, perdó. En Catalunya, Ciutadans catalans, el partit d'Albert Rivera, ha pogut entrar en el Parlament català perquè no tenen la barrera del 5%. Si haguem tingut la barrera del 5%, no estarien, no existirien. És el que està passant de València. A València tenim una barrera del 5% que és molt perillosa per a la democràcia. A més, tenim llistes tancades, com en tota Espanya, que també és molt perillós perquè no coneguem a la gent que votem. No sabem a qui estem votant. Se dona la circumstància que si hi ha un tio del PP en el País Basc, de Juventus, que el pillen borratxo en el cotxe, ahí no puede presentar i el presenten en València. Perquè així, com no ens entenem de res, ens fiquen a nosaltres. Entonces volem realment llistes obertes que lleven la barrera del 5% i volem primaris en els partits polítics. Volem que realment la gent pugui votar als seus polítics. Com se fa en altres països que són o tenen una democràcia més important o més antiga o saben el que és la democràcia. I com he dit, no podem a soles parlar de diners o a soles parlar de llengua. Hem de parlar de llengua i hem de parlar d'identitat. I hem de deixar de dir ja comunitat. Som regne de València, som València. O de comunitat no és res. O sigui, comunitat, mos llevan regne de València. Per pactar els catalanistes que diuen Baix Valencià, mos quedem en comunitat valenciana, ara diuen comunitat a seques i els catalans continuen dient País Valencià. Jo no sé què guanya res, què guanya, no guanya res. Hem de continuar dient Regne de València. Però a més hem de pensar també en el mig ambient, perquè el mig ambient és el que deixem la llengua, la identitat, i el mig ambient és el que deixem a les generacions futures. Nosaltres hem de deixar una València que siga possible viure en ella. Hem de reforestar molt de territori. Hem de tindre un amor per la terra i hem de tindre
consciència de que l'energia, si la produïm nosaltres, és millor que la produïsca una empresa o dos que tenen un monopoli energètic. És positiu que els valencians puguen tindre accés a les energies renovables com la fotovoltaica o l'eòlica. És important que ho hem de dir també nosaltres. Hem de dir també que defendem el mig ambient. Acció Sector Valenciana... Sí, bueno, estem també defendent, estem fent propostes més ecologistes per a fomentar el mig ambient. Per exemple, estem demanant carril bici en els pobles i ciutats de València on se pot fer carril bici, no? Per exemple, en València, en Gandia, haurem de tindre les ciutats que són més estudiantils, Alacant, Castelló, Gandia, València, que tinguin realment una xarxa de carril bici per a que la gent pugui disfrutar més de la vida, no? Entonces, més o menys és el que estem intentant transmetre. No volem tindre un partit que sigui molt farragós, coses molt complicades, volem ser molt clars, volem utilitzar internet i el Facebook, el Twitter i aquestes coses que són molt útils per a difondre el missatge, i volem arribar a tots els valencians. Nosaltres pensem que el valencianisme és el sentiment majoritari real dels valencians. I com el valencianisme és el que realment tots pensem, estan tot el dia patapant, matxacant-nos i matxacant-nos. I matxaquen a València Club de Futbol perquè és un símbol més nostre. Sempre ens matxaquen en el deport, en la corrupció, estan sempre matxacant-nos. Volem arribar a tota la gent que està decepcionada de la política i està decepcionada de que els polítics valencians sempre facin el que mana Madrid o Barcelona. I n'hi ha votants del PP que estan farts, n'hi ha votants socialistes que estan més farts encara, perquè el PP, el PSOE, ha fet molt de mal en València, i també n'hi ha votants que han votat a partits catalanistes que no saben que són catalanistes. Hem d'arribar a tot l'espectre polític valencià perquè n'hi ha molta gent que està enganyada. I per il·lusionar-nos i per veure què se pot fer i que és possible tindre un partit polític important de València, hem fet simulacions en la llei d'ON, hem mirat què serà traure en 2011 els partits polítics i hem pensat, per pensar, potser me diuen que no i se pot canviar la simulació, però jo penso que el PP va perdre, no va perdre molt, però va perdre un 10%, que és molt poquet. Hi ha gent que pensa que, però a més jo soc pessimista i penso que molta gent encara es votarà. Entonces, pensem que el PP perdrà un 10%. Després pensem que el PSOE, que ja està molt mal, perdrà un 8%, perquè perdre més de lo que han perdut ja és molt difícil. I pensem que UPyD i el Movimiento Ciudadano, este partit que han fet en Barcelona i que tenen un cantant un poquet estrany de representant, van a pujar en torno a un 7%. I el que ens dona, bueno, ja estem acostumats, però ens dona molta por, és que Compromís i Esquerra Unida van a pujar el que perd el PSOE. Entonces, fent aquesta simulació i aplicant la llei d'ON, que no ens agrada, però és la que ha d'existir, pues estem fent poble a poble, on tenim gent i estructura, estem mirant el que hi havia en 2011, apliquem aquests percentatges als vots futurs en 2015 i mirem a veure què és el que ens faria falta per tindre 1 o 2, 3 regidors. Per exemple, en Paiporta, en 500 vots podem entrar un regidor. Si mirem l'història del valencianisme polític, és possible treure 500 vots en Paiporta. El mateix en Manises. En Manises, si treus 1.000 vots, Pepe Esteve pot ser regidor. I el mateix la família també pot ser regidor de Valguas si treballa un poquet. Igual que jo. Entonces, jo estava parlant avui en Boro del cas de València Ciutat. València Ciutat, Rita està molt forta, però també perdrà. I la llei d'ON, si no la conegueu vosaltres, el que fa
és que es comença a dividir els vots que tu has tingut per 2, per 3, per 4, i es comença a fer un tanteig, es comença a repartir els consistats o els diputats, dividint el número de... Ho estic explicant molt mal, però és una simulació. Entonces, jo he convençut avui a Bono que traguem 25.000 vots en València Ciutat, podem traure 2 regidors i podem tindre la clau en el govern de la ciutat. Però jo veig molt optimista. No, és molt pessimista, és molt pessimista. Lo difícil és traure 25.000 vots. És lo difícil. Això el veig molt optimista. Però traguem 25.000 vots pensant que el PP va perdre un 10%, és possible tindre la clau d'Ajuntament de València. I si tinguem la clau d'Ajuntament de València, el valencianisme desperta per a sempre. La gent s'anima, la gent torna i fem un moviment valencianista important i fort. I jo per així, en el públic, veig un candidat estupendo per a Guas i un altre estupendo per a València Ciutat. També per a València, però n'hi ha un tio així que a nosaltres del públic que podria ser el número 1 en València Ciutat i trauria 25.000 sense problema. Bueno, no veo mucho, yo no veo. Entonces, ¿qué vídeos tenemos? Pues no tenemos diners, però tenim moltes ganes. Hem fet algunes bobaes, hem fet cartells publicitaris en estiu, ningú se ho esperava, Bono tampoc se ho esperava, però bueno, hem fet el gamberro, hem ficat ahí cartells, la gent se va quedar sorpresa i estan parlant de nosaltres en els mitjans de comunicació, de moment no estan parlant mal. I estem fent també campanyes en internet i botiga a botiga per a defendre tota València. Ara hem començat una campanya per a defendre el Institut Més Valencià, tenim així unes octavetes i estem repartint-les pels pobles en una campanya positiva per a Més Valencià i darrere 4 o 5 idees perquè la gent vega que som valencianistes, que no ens amarem a dir-ho, que som valencianistes, que defendem la llengua valenciana en nomes del Puig, la gent ha de quedar-se en això, en nomes del Puig, ha de saber-ho, però a més tenim més coses que també es preocupen, com és els diners o la democràcia i el mig ambient i tot el demás. Espere que realment ens ajudeu i que, si teniu alguna pregunta que no sigui molt difícil, que se faça, i si és molt difícil, demanar que pugui el públic